L'alcaldessa de València, Maria José Català, ha destacat la importància del nou depòsit de tempestes del Saler, subratllant la seva funció crucial per a protegir l'albufera i evitar abocaments contaminants. Aquest depòsit de tormentes, que ha tingut una inversió per part de l'Ajuntament de 2,4 milions d'euros, de és una inversió fundamental per a cuidar i protegir l'albufera. Estem parlant d'evitar de Eh, vertidos contaminantes a la albufera eh, de unos mil metros cúbicos. Es decir, la capacidad del depósito de tormentas es de mil metros cúbicos y es un agua contaminada que no va a la albufera y que cuando llega a la albufera está totalmente filtrada. Por tanto, ya en las últimas lluvias, a pesar de que el, el, el depósito no estaba, estaba acabado, pero estaban ultimando las obras, ya evitamos vertidos contaminantes a la albufera. S'ha anunciat també l'inici dels tràmits per al depòsit de Malvarrosa amb l'objectiu de millorar la qualitat de les aigües de les platges del nord de la ciutat.